Avui fem 4 anys de l'inici de València Extra, i és que vàrem néixer un 22 de juny de 2016, perquè pensaven que hi havia una oportunitat d'acostar l'actualitat més pròxima amb frescura e innovació. Esta es la redacción de Valencia Extra. Aquí nuestros periodistas elaboran sus temas de actualidad y sus reportajes. También producimos y editamos todo el contenido audiovisual que aparece en el diario. Abans de tot fem una reunió amb els continguts del dia, però també estem pendents de les notícies d'última hora. A València Extra prima la proximitat i les notícies socials. L'audiovisual forma part també del nostre ADN, per això preparem una programació amb protagonistes autonòmics i locals que passen pels nostres converses. A València Extra tenim una àrea pròpia en la que dia a dia gestionem gabinets de premsa tant d'entitats públiques com privades. Jo vaig fer les meues pràctiques durant un any a València Extra i ara soc periodista de Castelló Extra, un projecte que des de fa uns mesos està en marxa i que està tenint molt bona acollida i segueix en la mateixa línia de la proximitat. Jo vaig triar fer les pràctiques en València Extra perquè em va semblar una molt bona oportunitat per a conèixer el funcionament d'un mitjà de proximitat des de dins i està sent una experiència molt enriquidora perquè em permet aprofundir en la informació de la ciutat de València i dels pobles valencians, fer entrevistes molt interessants i al cap i a la fi aprendre i fer el que m'agrada. Jo vaig elegir fer les pràctiques a València Extra perquè sabia que era un mitjà de comunicació de proximitat on podria tractar diferents temes i per això sabia que la feina obviava la monotonia. Nuestro principal reto de futuro es seguir aquí informando a todos nuestros lectores, ya que la actual crisis sanitaria ha puesto a todo el sector en una difícil situación. A medio plazo también estamos trabajando en un sistema de suscripciones que aporte un valor añadido a todos nuestros lectores. Por último, también nos gustaría seguir ampliando nuestra cobertura territorial. En nom de tot l'equip de València Extra volem donar-vos les gràcies a tots els nostres lectors per confiar en nosaltres i per molts anys més.